Soc Montse Grau, soc psiquiatra de la Fundació Eulàlia Torres Adea i es treballo al CESMIC de Gràcia. D'una banda, per poder compartir amb els que tothom que vingui a escoltar la ponència aquesta experiència clínica, en aquests casos en concret, i per poder parlar amb tots ells i pensar l'oportunitat i la conveniència d'aquestes intervencions que sovint ens trobem, no?, en aquest cas de que no volen venir els adolescents. Tres casos clínics de tres adolescents que no han volgut venir a les visites indicades per ells. I en canvi les mares sí que han pogut i han vingut i han aprofitat aquest espai que en principi era pels seus fills. I després també faré alguns a manera d'introducció per parlaré sobre la parentalitat i sobre l'adolescència des de els vessants cronològic, neurofisiològic i psicodinàmic. Serien la determinació d'alguns adolescents a no assistir a les visites programades per ells perquè creuen que no les necessiten. Després serien les diferències entre els tres casos clínics, malgrat que la indicació meva ha estat en els tres la mateixa, no? De que vinguessin les mares en lloc dels fills. I l'altre seria uns apunts sobre la parentalitat i sobre el que han elaborat la neurociència i la psiquiatria dinàmica al voltant de l'adolescència. Per una banda, seria com són d'important els pares, no solament a la infantesa, sinó a l'adolescència. Després, les dificultats generals dels pares en acompanyar en aquest trànsit de l'adolescència, no?, que és el trànsit de la infantesa a l'adultesa, en un moment en què ells mateixos estan també en una etapa, la dels 40-50 anys aproximadament, en què es fan moltes preguntes, no?, sobre la seva trajectòria vital que ha estat fins ara i la que com continuaran, no? Després, com és possible ajudar els adolescents, com tu deies, no?, sense que vinguin físicament a la consulta, sinó que a través dels pares que ens porten les dificultats dels adolescents, dels fills, les dificultats en la relació d'ells mateixos amb els adolescents i, per suposat, les seves pròpies d'alguna manera. És que és diferent i més difícil. És difícil perquè l'adolescència en si mateixa porta unes dificultats, l'adolescència normal, a la que els pares no estan acostumats. No hi han estat durant la infantesa, llavors doncs, és més difícil.